A les 4 hi havia convocada una concentració, una manifestació a Plaça de Sants, convocada per Units de la República, per la República, i res, ens hem concentrat allà, hem començat a caminar per carretera de Sants, hem pujat fins aquí a Sants Estació i després hem baixat a les vies i les hem ocupat. Estem fent una aturada en raó de la vaga general, que es busca fer una aturada econòmica i una paralització del país en resposta a l'empresonament de tot el govern, del part del govern legítim català, i també de les actuacions de l'1 d'octubre i l'aplicació del 155. Agents dels Mossos d'Esquadra que s'han dedicat a passejar-se per les andanes, a intimidar i a incomodar-nos per tard de tensar la situació. Però a part d'això hem estat bastant tranquil·les i